Això és cinema. Com veus l'accent? No ens hem passat una mica? Passat? És perfecto! D'acord, et faré cas. Ah, xampinyons? A tothom li agraden els xampinyons. A mi m'encanten, tots per mi. Sí. Pare, tu què en penses? Jo crec que estàs sonat. Ningú deixa una feina fixa per un somni impossible. I el pitjor de tot, que arrossegues el teu germà al pou amb tu. Gràcies, pare. Gràcies pel teu suport. Què he dit? Sou uns herois! Uau! Mario, has estat increïble! Oh! Gràcies, pare. Són els meus nanos! Hey! Wahoo!